Per inserir una portada amb el Word, amb el Microsoft Word, ara el que farem primer és afegir un text aquí. El que està bé del Word és que podem escriure aquesta petita fórmula, run, i aquí li poso, per exemple, 8, m'escriurà 8 paràgrafs. Així de cop i volta, s'inventa text i m'anirà bé per això simular que és un treball. Ara tenim aquí. Llavors, per exemple, jo tinc un treball que és igual ara al que posi i vull inserir una portada. Estigui on estigui, puc tenir el cursor on jo vulgui. Me'n vaig aquí al menú insereix i li dic portada. I el document en té el Microsoft Word en té unes per defecte. Jo puc triar la que vulgui. El problema és que moltes vegades ens demanen coses concretes. Per tant, no ho podria fer així perquè de vegades ens demanen inserir formes, imatges i el que sigui. Per tant, desfaig això i ara el que he de crear és una portada manual. Li dic salt de pàgina perquè em quedi això en blanc, ho faig una mica més gran, per veure només la pàgina que vull omplir, potser una mica més petit, i aquí moltes vegades ens demanen que inserim un títol amb WordArt. El WordArt són els títols especials que es diuen i ho trobem aquí, des de la pestanya Inserció, WordArt. Tenim molts tipus, de fet és un tipus de text que és diferent. I a la que jo ja activo aquest format, m'apareix una pestanya nova que es diu format de la forma. I aquí podem fer moltes coses. Li podem donar un tipus de fons, faig clic a sobre, o sense fons. Jo ara aquí això ho vull treure, faig Ctrl+Z. Llavors, aquí és on podem escriure el text. Jo aquí posaria títol, el títol del treball, i aquí tenim un munt de coses. Això és l'emplenament de la forma, el contorn de la forma. Jo li puc donar que tingui un contorn per fora, però això a gust, o sigui, ara és només per veure què hi ha. El contorn i el pes, o sigui, podria que això ho fes més gruixut. Efectes de la forma, predefinits, ombra, reflex, brillantor, bueno, 1000 coses. I aquí, per exemple, ara si això, contorn de la forma, no en vull, sense contorn i ja està. Aquí puc triar el tipus de text, he de seleccionar, clicar aquí i em canvia el tipus de títol. Si obro aquí, doncs veig tot el format de la forma, això ho puc fer una mica més gran, i l'ombra, el color, la transparència, això s'ha d'anar remenant i anar triant perquè hi ha moltes coses, la direcció del text, la posició, etc. Aquí si fem doble clic també li podem triar el tipus de lletra, la mida, podem anar ampliant, fent més gran, etc. Moltes coses. Tot això d'aquí, quan format de la forma, s'ha d'anar remenant per anar veient què podem fer. Aquí podem inserir formes des d'aquí. Per exemple, afegeixo un quadrat així una mica arrodonit. I amb el botó dret del ratolí li he de dir afegeix text. I ara ja podria escriure el meu nom i la data. Això també es pot canviar la mida, si ho selecciono, m'apareix el típic quadre de diàleg per ampliar o reduir, el color de la lletra, etc. Ara si ho volgués vermell, subratllat groc, jo què sé, 1000 coses. Llavors, aquestes formes també, en altres versions del programa, apareixen un contorn, en lloc de boletes rodones, apareixen quadrades, i llavors s'ha de fer 2 clics perquè puguem inserir text. O sigui, aquí el contorn, botó dret, ara aquí edita el text, però moltes vegades no surt i hem de trobar la manera, amb altres versions del programa, perquè ens surti això d'editar el text, d'acord? Llavors, aquí, quan tenim la forma seleccionada, ens apareix aquí format de la forma. I aquí a la dreta també. I aquí podem triar moltes més coses, el color, el contorn, l'emplenament, el contorn de la forma, si el vull blau fosc i més gruixut. Doncs tot això d'aquí és el mateix que abans amb el WordArt hem vist. Això també ho podem canviar,
la posició, just el text, això no cal. Tot això d'aquí podem anar canviant. Aquí també hi ha les opcions d'ombra, que està bé, és curiós. Per exemple, posar-li una ombra aquí flotant. Gir 3D, per exemple, el podem posar així una mica inclinat. Aquest és massa. Bueno, sempre queda un toc una mica diferent. Això es fem una mica més petit. Si inserim formes aquí en el Word, sí que ens deixa inserir imatges dins de les formes. Jo, per exemple, aquí ara col·loco una imatge i aquí en plenament de la forma em deixa posar imatges. Jo, per exemple, si tinc alguna cosa aquí guardada, és igual, doncs puc inserir una imatge a dins. Aquí hi ha mil coses, ombra, reflex, brillantor, etc. Això s'ha d'anar mirant com queda. És el mateix que aquí. Aquí es veu més visual, també està bé perquè es veu més visual. Aquí també queda aquestes ombres interiors, que també queden bé. S'ha d'anar remenant. El que està bé, ara per exemple suprimeixo aquesta, jo puc aquí inserir diverses formes, per exemple ara quadrats, n'insereixo un, el copio, Ctrl+C, Ctrl+V, l'enganxo. Ja, si m'acosto una mica més veuré l'alineació, que quedin bé, ben alineats, més o menys, aquí, així, Ctrl+V, aquí, més o menys, Ctrl+V, Ctrl+V, això és xulo perquè podem posar una mica més junt. I ara per seleccionar-les totes les formes, apreto la primera que em quedi seleccionada, apreto la tecla Control i les selecciono totes. Aquí amb el botó dret li dic agrupa, i ara el que puc és inserir una imatge de fons aquí, que està bé. Vaig aquí a format de la forma i aquí, en plenament de la forma, li dic imatge i, per exemple, una altra, aquesta, i em reparteix la imatge amb les formes que jo tinc aquí seleccionades. Queda curiós. Això, si tenim una foto, una foto de persones o el que sigui, quedaria bé. Per inserir imatges, quan jo insereixo una imatge aquí, vaig a inserció imatge, aquest dispositiu, trio aquesta mateixa, és igual. Les imatges, quan jo les inserto la primera vegada, jo no les puc moure. L'únic que puc és canviar-les de posició, però no les puc posar entremig del text. Per això m'apareix aquest quadre d'aquí que es diu ajustament del text, que ara veurem. Primer de tot que les imatges es fan grans o petites per la cantonada, proporcional. El que no puc fer és això distorsiona la imatge i no es pot fer. Ctrl+Z, o sigui, jo faig gran o petita la imatge per aquí. Llavors, ens apareix aquestes opcions aquí que ens deixa, o sigui, en línia amb el text és tal com està ara, si canviem, podem tornar aquí, fent un clic aquí, i aquí tenim l'opció de quadrat, i ara, per exemple, el faig més petit, i queda envoltat de text. Clico aquí estret, fa el mateix, canvia una mica els marges, no és gaire diferent. Aquesta opció d'aquí és superior i inferior, que això tampoc no s'utilitza gaire, i darrere del text, que tampoc em serveix de massa perquè no es llegeix res, però si algú potser en algun moment es pot utilitzar, i davant del text que encara pitjor perquè no es llegeix res. Llavors el que s'utilitza més és aquest, l'estret i el quadrat. Si diem desplaça amb el text, quan jo clico aquí, la imatge es desplaça amb el text. Si jo ara li dic aquí, corregeix la posició a la pàgina, quan jo apreto intro, la imatge no es mourà, sempre estarà al mateix lloc. Aquí tenim més opcions, ajustament del text. Llavors, per exemple, la distància del text. Aquí podem determinar quina distància hi ha amb els marges. Per exemple, jo vull que a la part superior hi hagi 1 centímetre, és molt exagerat ara, 1 centímetre, 1, d'acord, i se m'ha separat el text. Llavors, això d'aquí, tenim aquí, botó dret, millor obrir-ho per aquí, més l'ajustament del text. Això és molt exagerat, això ho deixaria potser 0,5, l'inferior també 0,5, per exemple, l'esquerra i la dreta podríem deixar-ho tot igual,
5, 0,5, d'acord. I em crea com uns marges entre la imatge i el text, i està prou bé. Quan tenim la imatge seleccionada també, des d'aquí format d'imatge, podem triar la posició respecte a la pàgina. Per exemple, si jo clico aquí, anem veient com es situa a diferents parts de la pàgina. Aquí al mig cap al centre, per fer una mica més petit perquè es vegi millor. Posició, doncs aquí veuríem inferior, inferior centre, inferior dreta, al mig, totes les posicions. De vegades ens diuen que la imatge ha d'estar baix a la dreta. Doncs cliquem aquí i ja no ens preocupem més. El tema d'escapçar. Moltes vegades ens diuen que aquesta imatge hem d'agafar una part d'aquesta imatge. Per exemple, aquest tros d'aquí. Doncs hi ha aquesta opció d'escapçar, que diem escapça, i podem reduir la imatge. No és que l'estiguem fent més petita, sinó que estem com fent una captura de pantalla de la pròpia imatge. Jo només vull aquesta zona d'aquí, dic escapça, i ja està. Tenim una imatge que no l'hem reduït, sinó que hem com retallat una part d'ella. De vegades també seleccionem la imatge, format de la imatge, també de vegades ens diuen la mida que ha de tenir. I el que és important és no deformar-la, perquè jo si canvio per aquí, no sé si està activat el de la proporció de la imatge. Per tant, faig un clic aquí i he de veure que bloca la relació d'aspecte. Si això ho desmarco, quan jo ampliï l'alçada o l'amplada, se'm deformarà. Per tant, sempre he de tenir bloca la relació d'aspecte. Per exemple, ara si clico aquí, ho desmarco, a la que jo amplio, se m'està deformant. Faig, i ara aquí torno a entrar a mida i bloca la relació d'aspecte, d'acord? I ara quan amplio l'alçada també se m'amplia l'amplada. Per afegir una vora a la imatge, quan la tenim seleccionada, també dins de la pestanya format d'imatge, vora de la imatge, i aquí puc triar el contorn, el pes, i ara, per exemple, vull un contorn negre o un contorn blau, aquest quedaria millor. Efectes de la imatge, també el mateix, ombra, aquí podria posar una mica d'ombra, petita, per aquí, més o menys, i queda una miqueta millor. De vegades també ens demanen que posem un enllaç, doncs cliquem aquí amb el botó dret del ratolí i li diem enllaç. I aquí ja podríem posar un enllaç, per exemple, a la pàgina de google.com, d'acord? I ara ja quan em poso sobre la imatge, control clic per seguir l'enllaç. Faria control clic i se m'obria la pàgina de Google. Això és la manera de posar un enllaç dins una imatge. També moltes vegades ens fan posar una llegenda. Una llegenda és una nota a sota de la imatge. Doncs anem aquí amb el botó dret del ratolí i li diem insereix una llegenda. Ja per defecte el programa les va catalogant, o sigui, jo la primera imatge, si dic insereix una llegenda, em posarà il·lustració 1, que aquí li puc posar nom, aquí posaré dibuix, per exemple. Això no ho trec, il·lustració 1, dibuix, això ho posaríem un espai aquí. Etiqueta il·lustració, això és com anomenarà les il·lustracions. Per tant, no és una equació, no és una taula, és una il·lustració. Més avall de l'element seleccionat, on volem l'etiqueta, a dalt o a sota? Doncs més avall. No l'excloem de la llegenda perquè si no no m'ho farà, i llegenda automàtica. I ja està. Aquest ja d'acord, i ja està. Botó dret, insereix una llegenda, aquí posaríem dibuix, per exemple. O sigui, podem acompanyar del nostre text, a part del text que posa el programa. Aquí li diem d'acord, i m'ha posat un text, que clar, com que teníem el contorn queda una mica raro, però això ho afegeix automàticament. I això cada imatge que posi jo ara aquí per exemple inserirem una altra imatge, inserció, imatges, posem una altra, per exemple aquesta, fem una mica més petita, botó dret, insereix una llegenda, aquí ja em surt il·lustració 2, jo posaria dibuix 2, per exemple, i d'acord. I ja està. I el que està molt bé és que ara puc fer un índex d'il·lustracions. Tal com havia fet abans a l'anterior sessió, havia explicat com es fer un índex de continguts, aquí puc posar un índex d'il·lustracions. Per inserir un índex d'il·lustracions, doncs em situo amb el cursor on el vull inserir,
També vaig a la pestanya referències, tal com havíem posat l'índex de continguts, però l'índex d'il·lustracions està aquí a la dreta. Clico aquí, aquí em fa ja una previsualització prèvia i em diu a quina pàgina està, ja m'està bé, i li dic d'acord. Ja tinc l'il·lustració on és, i puc fer control-clic, ara faig control-clic per anar a la il·lustració, està molt bé. Ja ho tenim.